La Copa Catalana de Curses per Muntanya 2021 va arribar al maig al seu equador, a Sant Esteve d'en Bas, a la Cames de Ferro al Puig Sacalm. La tercera prova de la temporada va ser molt emocionant i va tenir com a guanyadors en Pere Rullan i a la Georgina Gavarró. Qui serien els seus successors a la Buff Epic Trail? La Copa Catalana es traslladava al segon cap de setmana de juliol a la Vall de Boí per a viure la quarta prova de la temporada. Un entorn tan bonic com salvatge d'alta muntanya. L'església de Sant Fèlix de Barruera, declarada l'any 2000 Patrimoni de la Humanitat de la UNESCO, era l'escenari de la sortida de la prova, emmarcada dintre del Buff Mountain Festival. Entre els participants hi havia habituals de la Copa Catalana, com David Vidal o Marc Oller, i altres vells coneguts, com en Marc Pinsac o l'Andreu Simón. Aquest any el nostre circuit hem potenciat molt la imatge i la producció del mateix, i la veritat que els èxits s'està veient i el nivell de participants també. Sí, hem pogut posar-nos d'acord amb l'organització perquè aquesta prova de la Copa Catalana estigui inclòs dins d'una prova del Campionat del Món, i la veritat que tant el nivell com el lloc aquí a la Vall de Boí, concretament a Barruera, és un dels llocs magnífics per practicar les curses per muntanya. I això fa que tinguem els millors corredors dins de la nostra Copa Catalana i podem apostar un any més per les curses per muntanya i el quilòmetre vertical i les ultres a Catalunya. Per calaixos hi ha mascaretes, així es donava la sortida exactament a les 8 del matí de dissabte, amb els nois separats de les noies que tindrien una sortida a part. Gairebé 1.000 participants van fer d'aquesta cursa una de les més concorregudes del cap de setmana, en el qual també es va viure a Barruera els campionats del món de la International Skyrunning Federation. Un primer tram pla al costat del riu permetia una sortida ràpida i estirar una mica el gran grup de corredors, abans d'enfilar la primera gran pujada de la cursa després d'Erill la Vall. A la categoria femenina el nivell també era altíssim, amb les principals candidates a la Copa Catalana presents a Barruera. Rosa Navarro, guanyadora de les dues primeres proves, Cèlia Balcells, Anna Guirado o Georgina Gavarró aspiraven a sumar més punts en una cita absolutament clau per a la classificació general. La cursa va comptar amb una altíssima participació femenina, una tendència molt positiva que ha anat en augment els darrers anys, tant pel que fa a les inscrites a les diferents competicions com pel que fa al nombre de federades a la FEC. A la Buff Epic Trail el nombre de dones participants es va enfilar fins a les gairebé 200, una xifra molt esperançadora per al futur d'aquest esport en clau femenina. La Buff Epic Trail és una cursa de 26 quilòmetres amb gairebé 1.800 metres de desnivell positiu. Després d'un primer tram pel riu i de passar per Erill la Vall, els corredors enfilen una forta pujada cap a la collada del Basco i al Port de la Gelada. En aquest punt, cap al quilòmetre 10, comença una espectacular cresta molt tècnica fins a arribar al Comaminyana, al cim de la cursa a 2.619 metres d'altitud. Un cop aquí, al bell mig de la prova, s'inicia una baixada de 13 quilòmetres per la muntanyeta. Els corredors continuen en direcció al Pont de Boí per a travessar-lo i acabar en un tram pla fins a la meta de Barruera. Marc Pinsac, corredor d'èlit de l'equip Merrell i federat amb la colla excursionista casanenca, va agafar el comandament de la prova a la pujada. Per darrere, el jove Arnau Casas i David Vidal tractaven de seguir-li el pas. Marcel Romaní i Marc Oller també estaven a les primeres posicions en aquest tram inicial de la cursa. Daniel Castillo a les imatges va sortir al segon calaix, però estava retallant distància ràpidament amb els corredors capdavanters. En Pau Zamora, team manager de l'equip Buff, també es va animar a participar a la prova.
Els somriures es barrejaven amb les cares d'esforç en un primer tram amb un fort pendent. I és que cal recordar que els 1.800 metres de desnivell positiu es concentraven pràcticament tots entre el quilòmetre 4 i el 14. El gran Paul Macuri, un dels millors esportistes de muntanya amb discapacitat de Catalunya, tampoc es va voler perdre una cursa que ja coneix molt bé. En categoria femenina, la Georgina Gavarró va aprofitar la pujada per explotar el seu punt fort i agafar un avantatge que ja seria decisiu. Per darrere, l'Anna Guirado lluitava per no quedar-se despenjada i la Cèlia Balcells aguantava amb resolució a les primeres posicions. La Rosa Navarro, fins al moment líder de la Copa, tractava de contactar amb el grup capdavanter en quarta posició. Resultava impressionant veure la serp de corredors i corredores lluitant per arribar al cim del Port de la Gelada, aproximadament al quilòmetre 10 del recorregut, on encara els esperava la part més tècnica de la cursa. I és que un cop a dalt arribava a la cirereta de la Buff Epic Trail, una cresta d'uns 3 quilòmetres fins a arribar al Coma Minyana. Acostumat a aquest tipus de terreny, en Marc Pinsac continuava liderant la cursa amb autoritat. Segon passava en Xavi Sebastià, però més endavant es va haver de retirar amb problemes al peu. Els corredors havien d'alternar trams de roca amb grimpades amb cordes, una zona en la qual no et podies despistar ni un segon. Aquest tram era compartit amb els participants a la ultra del Mundial de Skyrunning, que van guanyar Marc Casalmir i Maite Mayora. A la cursa de 26 no hi va haver sorpreses i en Marc Pinsac va creuar primer la meta de Barruera, tot i patir certs problemes en la baixada. Una cursa molt maca, una cursa d'alta muntanya, perquè tota la cresta del Coma Minyana és un lloc d'alta muntanya, tot i que no està gaire freqüentat. Tens la sensació d'estar fent una cursa de muntanya de les de veritat. Durant tota la primera part, per Erill, al fons de vall, després la pujada cap al Port de la Gelada i tota la cresta m'he trobat molt bé, molt còmode. I bé, a la muntanyeta a vegades passen aquestes coses, se m'ha tancat l'estómac i he hagut de sobreviure fins a la meta on he vomitat i he tret tot el que havia menjat, així que, amb les circumstàncies, encara he salvat prou bé la papeleta perquè he arribat bastant just. Al final, 2 hores, 48 minuts, 15 segons per a Marc Pinsac, primer classificat federat de la cursa, només superat per Daniel Castillo, no federat del Crevillé. Segona posició per a David Vidal a 1 minut, 1 segon del guanyador, seguit de Jordi Roy, Marc Uller, la parella de la Georgina Gavarró, i David Rovira. Pràcticament el mateix top 5 de la general, a excepció del líder, l'absent Sergi Garcia. I en categoria femenina, la Georgina tampoc va fallar en la baixada i es va endur la seva segona prova consecutiva de la Copa Catalana. He decidit no miro darrere, vaig tirant, si ha de venir algú ja vindrà. I a la pujada és on jo em sento més bé, per tant és on suposo que he anat traient més avantatge, i a la baixada he aprofitat el primer tram per primer recuperar-me una mica i després començar a apretar. M'he sentit supercòmoda, sí que estava una mica cansada d'ahir, tenia el quisquiós una mica tocadet, però amb l'emoció d'anar a primera posició una cosa i l'altra, és que quasi ni li he fet cas. Vaig començar la Copa una mica com a termòmetre per veure on estava. Sí que hem anat molt frec-a-frec amb la Rosa, molt juntes. A l'inici semblava gairebé impossible passar davant seu, que és una dona que admiro de fa molt de temps i la tinc com una gran referent. Per tant, per mi, córrer al seu costat, ni que sigui molt a prop, ja és una gran sort. Gran segona posició per a l'Anna Guirado, a 7 minuts 20 segons de la guanyadora, però només amb 22 segons de marge sobre la Cèlia Balcells, que va aconseguir el seu primer podi a la Copa.
La Rosa Navarro es va haver de conformar amb la quarta posició i veu com la Georgina li pren el primer lloc de la general de la Copa. Com no, també moltes felicitats a l'Anna Guirado i també a la tercera classificada en aquest podi d'or de Catalunya. Gràcies, Marc, també, com no. Gràcies al David Vidal i felicitats també, com no, al Jordi Roy. Aquesta va ser la classificació final federada masculina de la Buff Epic Trail, amb victòria de Marc Pinsac. I aquesta la femenina, amb un nou triomf de la Georgina Gavarró de l'UEC Anoia. A la general masculina de la Copa no hi ha canvis al capdavant, però en David Vidal s'acosta a en Sergi Garcia. I a la femenina, la Georgina Gavarró passa al primer lloc de la general. Això ha estat tot des de Barruera. Ens retrobem al setembre a la Taga Evo 2040, la 5a prova de la Copa Catalana de curses per muntanya, la nostra copa.